Quan vam estar treballant en el programa, jo penso que sense saber-ho vam encertar el títol al final, perquè vam posar tastet, i serà això el que farem, un tastet, perquè on pensàvem tenir una hora i tres quarts, tenim una hora. I ja que ens ha costat, hem començat força puntuals, però ens ha costat una mica mantenir l'horari, ens plantejarem com a objectiu acabar l'hora. Entre altres coses, perquè és un divendres, hi ha gent que ha de fer molta carretera i ens ve de gust. Canviem una mica de tecla, però no del tot, perquè la jornada té dos objectius. En tenia molts, però dos de molt clars. Un primer, fer aquesta parada i fons d'aquesta anàlisi i aquesta inflexió amb tot el que és el tema de les taules territorials, perifèriques, els centres penitenciaris, com els hi vulgueu dir. Jo crec que s'ha fet i la passió amb la que s'ha viscut el debat i la intensitat són molt positius i crec que l'objectiu de recollir diagnòstic i propostes de millora està més que assolit. Recordava, mentre acabava d'escoltar el debat, un dels aspectes que va sortir en la reunió quan preparàvem la jornada amb la Marta i amb la resta de la gent, que penseu que aquest és un projecte molt complicat, perquè la participació entesa com una cosa que es porta a terme perquè hi ha un conflicte o es vol aconseguir una cosa que ja ve predefinit i que comença i acaba, té una dinàmica en si mateixa, mentre que aquí estem intentant implantar una cultura de participació en el funcionament d'una institució que no comença i acaba i que, a més, és una institució que té una sèrie de característiques molt normatives, que tots coneixem. Per tant, en si és intrínsecament complexa i tot el que ha sortit en l'interessantíssim debat d'abans palesa aquesta complexitat. En qualsevol cas, també m'ha animat molt pensar que quan vam començar fa 10 anys començàvem amb una cosa que la Marta ens ha explicat a primera hora, que precisament en aquell moment ningú sabia com fer i que ha après fent. Per tant, jo penso que hem cobert molt bé aquesta primera part de l'objectiu i que tenim molta matèria per poder treballar plegats. Hi havia un segon objectiu que, a més, tenia per intenció i relacionat amb el primer, d'alguna manera omplir-nos d'autoestima, que era poder fer una parada i mostrar-nos i mostrar tant a la gent de la casa com a la gent que pugui estar representant el mateix tercer sector i que ho conegui menys, experiències que s'han fet i que s'estan fent i que s'estan portant a terme des d'aquesta col·laboració, des d'aquesta participació. I ho volíem fer o ho volem fer extenent una mica el títol. Hem parlat d'execució penal i hem parlat molt i ha estat molt bé que ho féssim de l'àmbit pròpiament penitenciari, però volíem i volem que en aquesta taula, quan parlem d'execució penal, parlem de l'àmbit penitenciari, però parlem també en un sentit més extens de totes aquelles formes de col·laboració amb totes les formes de manifestar-se aquest àmbit d'execució penal. Per tant, tindrem experiències que es porten a terme al centre penitenciari, tindrem experiències que relacionen el centre penitenciari amb l'exterior, volíem tenir experiències que relacionaven la ciutat amb el centre penitenciari, tindrem aquí sí un mini tastet, i tindrem experiències que relacionen l'àmbit de les mesures penals alternatives també amb la ciutadania i també amb les entitats. Per tant, tindrem aquesta visió completa. En qualsevol cas, com que hi ha un aspecte que no ha sortit explícitament, però que també es voldrà destacar i que també pensem que és important, que és l'aspecte de la comunicació, de com expliquem, ens expliquem i expliquem fora què és el que fem i per què ho fem, començarem la taula, o començarem abans de donar la paraula als diferents ponents que tenim a la taula, per visionar una de les experiències de comunicació que jo penso que són més reeixides des del punt de vista d'aquest treball col·laboratiu i de participació que hem fet les entitats i l'administració durant força temps, que és recordar, visionar de nou o per primera vegada aquells que no conegueu, un espot publicitari, un espot de comunicació que es va fer a partir de les reflexions i l'experiència de la pròpia taula i que va estar en els medis i que va estar en campanya en concret fa un parell d'anys. Comencem per això i escalfem una mica els motors. Calvan ajuda
i el van ensenyar. Ara sí, però no ho tornarà a fer. A Catalunya, hi ha persones que van seguir programes de rehabilitació a la presó i no han reincidit. Obrim la porta a la rehabilitació. És un missatge de la Taula de Participació Social de Catalunya. Davant la necessitat de seguretat ciutadana, la nostra societat demana més presons i condemnes més llargues. Això ha de canviar en profit de tots, ja que l'experiència demostra que la clau per evitar la reincidència, o sigui, per evitar que tornin a delinquir, és la rehabilitació personal dels reclusos i la seva reinserció social. Aplicar condemnes més curtes amb programes efectius de rehabilitació i de reinserció és més econòmic i més segur, ja que així s'allunya el risc de reincidència en el delicte. Cal entendre que els elements claus per assolir les cotes esperades de seguretat ciutadana són la rehabilitació dels presos i la reinserció social dels expresos. Per aconseguir-les, també cal que la societat obri la porta del treball als rehabilitats després de complir la seva pena a la presó. La Taula de Participació Social treballa per fer possible aquest canvi. Veurem a continuació els testimonis reals de persones que han passat per la presó seguint programes de rehabilitació i que han pogut normalitzar la seva vida. I també veurem el testimoni real d'un empresari que contracta exreclusos en la seva empresa amb bons resultats. Tots ells són persones que des de diferents angles han seguit el procés que serveix a títol d'aquest vídeo, de dins a fora. Em dic Manel. Actualment estic treballant en una benzinera. Porto 7 anys i vaig començar a treballar amb aquesta benzinera sortint en tercer grau de la presó. Me llamo José Francisco. Cumples una condena porque en un momento determinado has cometido una falta contra la sociedad. Se te condenó, se te privó de libertad, pero eso es un periodo de tu vida y a partir de ahí empieza pues una nueva vida. Me llamo Antonio Jiménez García. La finalidad es apostar por la reinserción. La finalidad es que esa persona vuelva a tener su vínculo familiar, sus lazos sociales. La finalidad es que esa persona, cuando acabe su condena, pueda tener una carta de presentación profesional. Hola, soy Amparo Rubí. Me encuentro bastante bien y orgullosa de que aprovechar el cursillo del que hoy por hoy sé llevar una cocina. Soy Josep Rivera, director general d'Arabinc. Nosaltres treballem i contractem persones que han estat a la presó perquè creiem que se'ls ha de donar oportunitat i entra dins dels nostres criteris de treball de col·laboració amb la societat. Yo creo que hace falta apostar por estos programas de rehabilitación por la sencilla razón de, en primer lugar, por recuperar la persona. En segundo lugar, porque se evitarían muchas condenas. Hola, soy Paqui. Me siento bastante útil porque esto me ha cambiado la vida. Hago de todo. Un poquito plancho. Cuando me necesita para la máquina lo hago. Estoy cortando hilo. Estoy empaquetando. Nosotros contactamos a estas personas a través de diversas entidades que las tutelan. O sea que hay que cambiar de vida para poder por lo menos alimentar a algunos de mis hijos, ayudar a algunos nietos que tengo. Y ayuda a toda mi casa. Si tú te encuentras bien, evidentemente tu familia se encuentra bien. Tu familia ha padecido contigo y puede ser feliz contigo. La vida de antes, como que no. Estar siempre en una cárcel, como que no es vida. No es vida, no vives tú ni vive la familia. Yo creo que tothom aprèn dels seus errors si els analitza i els posa en un punt de mira objectiu. Hay todavía demasiados perjuicios en cuanto al tema de otorgarle confianza a las personas que han salido de prisión. Mi vida ha cambiado pues un 100%. Me siento útil, hago un voluntariado con personas en un centro de salud mental. Lo que me está dando mucha seguridad en estos momentos es la ayuda que estoy recibiendo. El hecho de que realmente haya personas que se preocupan por ti. Un psicòleg em va enronar de la possibilitat d'anar-me a un centre terapèutic de Projecte Home i vaig acceptar
Al principi em va costar, vaig estar 3 mesos que volia tornar a la presó, però al final vaig entrar en la dinàmica del grup i bueno, ho he aconseguit. Me ubicaron en un módulo donde habían dos aulas para rehabilitación de toxicómanos y alcohólicos. Yo fui a este módulo y ahí fue donde empecé a darme cuenta que podía rehabilitarme. Veía que pasaban los días y cada día me sentía mejor conmigo mismo. Nosotros estamos muy satisfechos con el rendimiento laboral de este tipo de personal porque es completamente igual al mateix rendimiento que cualquier otro trabajador. A presó no tens ajuda, allà et tenen només que com apartat de la societat per haver cometre un delita. I sí que tuve valor a reinsertar-me, a saber ser una persona i a saber convivir. Home, per la meva experiència mateix, jo crec que aquests programes són els únics que poden conduir a les persones privades de llibertat a una reinserció total. Nosaltres recomanem la contractació de personal que ha estat a la presó perquè la nostra experiència ha sigut altament positiva. Aprovechar-lo, no solamente apostar, sino también aprovechar las personas. Yo creo que se tiene que apostar por estos programas de rehabilitación por una cosa muy sencilla, porque le dan a las personas las herramientas y los instrumentos que necesitan para poder volver de nuevo a la vida en sociedad. Estic ple, estic orgullós, satisfet de lo que he aconseguit a la vida i penso que mai pots deixar de lluitar a la vida. Sé que en mi ha funcionado, si ha funcionado en mi, pues yo creo que puede funcionar en mucha gente. El saber ser persona, el saber ser responsable y el querer salir del hoyo, que es lo principal. A Catalunya, hi ha persones que durant la seva privació de llibertat van seguir programes de rehabilitació i després s'han pogut reincorporar amb normalitat a la seva vida familiar, laboral i social gràcies a les empreses que els han obert les portes i a tots els que creiem que cal oferir una segona oportunitat per tal de construir una societat més justa i més segura. Obrim la porta a la rehabilitació. És un missatge de la Taula de Participació Social de Catalunya. El meu pare, abans, no vivia amb mi. Vivia en una casa amb reixes i portes tancades. Però allà hi havia unes persones que el van ajudar i el van ensenyar. Ara sí, però no ho tornarà a fer. A Catalunya, hi ha persones que van seguir programes de rehabilitació a la presó i no han reincidit. Obrim la porta a la rehabilitació. És un missatge de la